Un grup de persones, principalment joves i amb diversitat de perfils de vot, han començat a treballar per impulsar una llista electoral de cara a les properes eleccions municipals del 28 de maig. Es tracta d'un col·lectiu d'entre 23 i 55 anys, format per un nucli de 8 persones que estarà encapçalat per Núria Mulet Mulet. La intenció d'aquesta nova formació política, que es presentarà sota el paraigües de Movem Terres de l'Ebre, és articular una alternativa de govern capaç d'obrir-se a la participació ciutadana per generar un impuls col·lectiu que permeti aprofitar les oportunitats del municipi de la Terra Alta. Ja s'ha constituït la cooperativa Dones Arrosseres del Delta de l'Ebre, tot donant per finalitzat un procés que va començar durant el mes de març de l'any passat a partir d'una idea de l'artista Jaume Vidal. La finalitat inicial d'aquesta cooperativa, integrada només per dones pageses, és la producció i comercialització de la varietat Arrodelta, que és un arròs aromàtic de gra llarg, i cal destacar que la llavor està elaborada per una de les seves sòcies, aquí al Delta. Una llavor que ha esdevingut única a Europa amb aquestes característiques. El president de la Lira Ampostina, Manel Zahera, i el director gerent de Canal T, Josep Maria Arasa, han subscrit aquesta setmana un acord de col·laboració per fer més visible, a través de la televisió local, el fenomen cultural per excel·lència de les Terres de l'Ebre, la música popular representada històricament per les societats musicals i les bandes de música. L'acord consisteix en el fet que, mensualment, un representant de la Lira Ampostina es farà càrrec de la secció Som de la Banda, que apareixerà dins del magazín L'Estret de Magallanes, cada últim dijous de cada mes. Així, per tant, el primer programa es podrà veure el dijous 23 de febrer. Els Mossos d'Esquadra han detingut 5 joves entre els 21 i 23 anys com a presumptes autors de 2 robatoris amb violència i intimidació, així com 6 furts de telèfons mòbils a l'interior d'una discoteca d'Amposta. Els fets van tenir lloc entre la nit i la matinada dissabte passat, 28 de gener, i la matinada de diumenge 29. Els agents van ser informats que 2 joves havien agredit un menor d'edat quan sortia de l'establiment i li havien sostret el mòbil. Poc després d'iniciar la recerca, els presumptes autors van ser localitzats i detinguts.